Hola, xiquetes i xiquets, com esteu? Ludovica! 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 Què passa, Ludovico? Que tinc fam! Ui, molts xiquets últimament tenen molta fam. Val, què te sembla si avui el que fem és un berenar, però un berenar que siga saludable, val? I de què va ser, Ludovica? Què te sembla si fem un pastís com una coca de llanda, però li anem a afegir Carlota, una carrot cake? T'agrada la idea? Sí, a mi sí que m'agrada i sobretot el que té molta fam. Val, doncs vinga, anem a començar. Ale, anem a treure els ingredients. Vos esperem. Hola, xiquetes i xiquets. Comencem a fer el nostre berenar saludable amb una coca de llanda que li anem a afegir carlotes. Mireu, aquesta recepta és molt fàcil perquè anem a emprar la recepta que se coneix com la del iogurt. Mireu, ací tenim el nostre iogurt que l'hem abocat en este plat. Però no tirem el recipient. Mireu on està el recipient. Per què? Perquè l'anem a emprar per mesurar. Mireu, és molt fàcil en recordar-se d'esta recepta. Per què? Perquè se fa una mesura d'oli, 2 mesures de sucre, 3 mesures de farina, 4 carlotes. També afegirem 4 ous i un sobre de rent. Val? Atenció, el sucre podeu posar-li sucre moreno si vos agrada més o també posar-li mel. Això ja és al vostre gust. Ara vaig a portar el recipient gran i vos espere, val? Hola, ja tenim ací tots els nostres ingredients. Mireu, la primera cosa que hem fet és, se'n recordeu que teníem 4 carlotes? Doncs bé, el que hem fet és en un ratllador anar ratllant-les i deixar-les totes en este platet, val? I els ous també ja els tenim preparats en el nostre plat. Se'n recordeu que també eren 4 ous? Perfecte. Comencem a abocar els ingredients i ja sabeu que aquesta recepta era superfàcil perquè anàvem fent els passos d'un en un. Val, quina era la primera cosa que teníem que abocar? El nostre iogurt, que se'n recordeu que era un iogurt. L'aboquem al recipient. Després, quanta quantitat d'oli teníem? Teníem una mesura del iogurt, de l'oli, que el posem així també. A veure si se'n recordeu quantes mesures de sucre teníem que afegir. 2 mesures de sucre. Després, de farina quantes eren? 3 mesures de farina. Les 4 carlotes que hem ratllat des del principi també les aboquem. I per últim, els ous, que també tenim ací els 4 ous. Ara vaig a per una espàtula per a remenejar-ho tot. Bé, per poder remenejar-ho tot, podem gastar una espàtula o també podem gastar una forqueta. Jo crec que al principi serà més fàcil que emprem la forqueta, val? Així que comencem a remenejar. Tot té que estar molt ben pastat i quan ja hem aplegat i ja ho tinguem tot, tenim que afegir el nostre sobre de rent. Mentrestant hem fet tots aquests passos, hem encès el forn a 200 graus, val?
I després tindrem que cuinar la nostra coca de llanda de Carlota uns 25 minuts. Continue remenejant i vos espere per afegir el sobre de rent. Bé, estem aplegant al final de la nostra recepta. Mireu com ens ha quedat tota la massa per fer aquesta coca de llanda de Carlota. Recordeu, mos quedava un últim pas, afegir-li el nostre sobre de rent. L'afegim i remenegem una altra vegada, enèrgicament, per a que tot estiga ben lligat. Una volta ja ho tenim tot, si se n'adoneu ací al costat, tinc el recipient en el que anem a abocar tota aquesta massa i després portar-la al forn. Val? Aquest recipient l'he posat en un poquitiu de margarina. Encara que també vosaltres podríeu gastar paper especial de forn. Bé, això ja està quasi. Aboquem. Mare meua, quin superberenar saludable que anem a fer-se. Ja ho tenim quasi. Per últim, podem decorar la nostra coca de llanda de la forma que més ens agrade. Podríem posar-li xocolata. Jo li vaig a posar anous perquè m'encanten. Aleshores posaré uns poquitius d'anous, fent un dibuixet, i després li posaré un poquitiu de canela. Bé, ja tenim el nostre pastís i sols ens queda anar-nos al forn. Recordeu que seran 25 minuts de forn. Tindrem que demanar-li ajuda al pare o a la mare per a comprovar que el pastís està ben fet. Com ho farem? Agafarem un furgadens i punxarem en el centre. Si el furgadens ha eixit net, aleshores el pastís ja està fet. Però si el furgadens ha eixit banyat, és que encara li queda un poquet, val? Vinga, anem cap al forn. Mireu, xiquetes i xiquets, ja tenim la nostra coca de Carlotes feta, val? Ara tenim que deixar que se repose un poquitiu i ja podrem berenar. Vinga, fins a la pròxima!